...19 de febrer del 2023. És un plaer escriure't després de tant de temps. Ja és molt de temps sense saber de tu, sense parlar-te, sense estimar-te, sense tu. He de confessar-te que et penso sovint. Penso amb tots els moments compartits i sobretot amb tot el que he après al teu costat. No recordo molt bé si t'ho solia dir gaire, però gràcies. Gràcies per haver-me donat tantes lliçons, per haver-me estimat tant i amb tanta bona intenció. Gràcies per haver-me inspirat tant, per ensenyar-me cada racó de tu, per compartir les teves ganes de viure amb mi. Gràcies per tota l'experiència compartida. M'has canviat la vida. Tenia ganes d'explicar-te què és de mi. Em fa il·lusió, la veritat, contar-te el que he viscut i els meus somnis per viure. Han sigut uns anys on a moments m'he sentit tan viu, tan tranquil i tan feliç. M'he concentrat molt en mi, m'he enamorat de llegir, que qui ho diria jo amb un llibre, no? M'he enganxat del surf, m'he atrevit amb el canal de YouTube, m'he tret el carnet de cotxe. També vaig crear una pàgina web amb un podcast sobre la salut mental que va sortir al periòdic i la ràdio local. Amb això em vaig demostrar que podia fer el que em proposés. He conegut gent increïble. He viatjat sol, he après molt i he crescut molt com a persona. Però, evidentment, també he tocat fons. M'he sentit sol, m'he sentit perdut, m'he sentit desplaçat per la corrent i sense poder amb mi. M'he sentit exhaust, abrumat de tants pensaments i tan poques accions. Desmotivat i cansat de caure sempre al mateix pou. Però sempre ens hem sortit. Cada vegada sento que estic més a prop d'on vull. Continuo somiant. És la meva gasolina, com ja saps. Somio en viure viatjant, en descobrir nous espais, noves persones, noves cultures, en trobar-me jo sol i enginyar-me-les per tirar endavant amb els ous de corbata. Somio en poder inspirar la gent a través del meu art. També ho faig amb aquella pau interior tan profunda i bonica que anhelàvem tots dos. Per cert, estic retrobant-me amb la fotografia després de tant de temps i que bé senta. És un goig això d'agafar la càmera i sentir la pau de poder captar moments tan interessants i diferents. I per acabar, dir-te que m'ha fet molt feliç escriure't. Que seguiré com ara lluitant per tindre la vida que desitjo, que em seguiré perdent i retrobant tantes vegades com faci falta, que m'aixecaré quan menys energia tingui, que afrontaré les meves pors, que lluitaré, lluitaré i lluitaré. Amb això em despedeixo. Espero que estiguis bé i que et vagi bé. Una abraçada. Pau.